sé si mos tornarem a veure. No diguis això, Maldi. Però és vera. Ha estat el millor estiu de la meva vida. I ara s'ha acabat. No és just. Toni, no ho espanyis. No ho espany. Ho estic millorant. Toni, tu creus que això és el final? No, Maldi. Això és el principi.